Et creus més home per controlar-li el mòbil o la roba que porta. Això no et fa més home. Només et fa més insegur. Et creus més home per menysprear les seves opinions? Això no et fa més home. Només et fa més injust. Et creus més home per pressionar-la a tenir relacions sexuals quan ella no vol? Això no et fa més home. Només et fa més covard. Et creus més home per aïllar-la de les seves amistats i la seva família. Això no et fa més home. Només et fa més possessiu. Et creus més home imposant les teves idees a cops? Això no et fa més home. Només et fa més violent. No ets més home per ser insegur, covard, possessiu i violent amb la teva parella. Això només et fa un maltractador.